El govern balear té previst començar les obres de les tres promocions d'habitatges de protecció oficial que farà Vila durant el mes d'abril. Avui la presidenta ha presentat a Eivissa els projectes. Són 86 habitatges que s'hi va viure oferiran en règim de lloguer adaptant el preu a la renda dels seus inquilins. El govern balear invertirà 2,2 milions d'euros en ampliar l'Institut Isidor Macavic de Vila amb un nou edifici on s'impartiran més graus de formació professional i per descongestionar les classes d'ESO. Les obres començaran previsiblement en el mes de novembre i s'hauran d'executar en un màxim de 10 mesos. Hola, bona nit. Seguint en les obres, ja han començat les feines de reconversió de l'antic Hospital de Can Misses en un nou ambulatori amb 25 consultes. La zona recupera així el seu centre de salut. En el mateix edifici s'hi ubicarà també un centre sociosanitari i un nou dipòsit de cadàvers. El SOIP ha posat en marxa un nou programa per s'inserció laboral de 155 joves d'Eivissa. Estan molt preparats, dominen una tercera o fins i tot una quarta llengua i no troben feina. Ara l'administració pública els contractarà durant 15 mesos perquè almenys puguin sumar experiència. 136 majors de Sant Josep han vingut avui a vore'ns a Satef. Han visitat la redacció de Periódico de Ibiza i Formentera, les instal·lacions de Global Radio i el plató de Satef. N'hi ha algun que apunta maneres i que ho ha demostrat presentant també aquest informatiu. Pues lo que més m'ha agradat és l'atenció. Pues Satef. Satef, de la manera que ho feien, va, com treballen i tot com tenen els monitors i tot en tot això, que no tenia ni idea. Ens agraden molt les notícies, ens les mirem cada dia. Jo m'agrada molt la cadira. I loved it. La presidenta del govern balear i el conseller balear d'habitatge han anunciat que les obres de les tres promocions d'habitatge de protecció oficial que està previst fer a Vila començaran en el mes d'abril. Són 86 pisos en total per valor d'11 milions d'euros. Són 43 dels 86 habitatges públics que el govern balear vol començar a construir a l'abril, repartits en tres promocions, dues al carrer Pere Matutes Noguera, Platja d'en Bossa, i una altra al carrer Xarc, al Passeig Marítim de Vila. A partir de demà, les empreses interessades podran optar a la licitació i el govern espera col·locar la primera pedra en dos mesos, a un de les eleccions autonòmiques. Estarem en condicions que dins el mes d'abril es puguin començar l'inici de les obres d'aquests dos projectes, juntament amb el tercer, que era el carrer Xarc, també fonamental. Atender mucho al clima en el que se encuentra. Són 11 milions d'euros d'inversió en tres edificis i 86 pisos que l'IBAVI ofertarà en règim de lloguer. Dificultat d'accés a l'habitatge de la nostra ciutadania, que és un autèntic drama. I que han set ideats tenint molt en compte criteris de sostenibilitat. El nostre edifici representa una reducció del 40%, de més del 40% de les emissions de CO2 respecte a un procés constructiu convencional. El preu dels lloguers s'adaptarà a la renda dels inquilins i mai podrà superar el 30% del seu salari. Diu el govern balear que la seva intenció és seguir creant habitatge públic, però que per això necessita que, com l'Ajuntament de Vila, la resta de consistoris també li cedeixin sòl públic. El govern balear invertirà 2,2 milions d'euros en ampliar l'Institut Isidor Macavic. Es construirà un nou edifici que permetrà impartir més graus de formació professional i descongestionar les classes d'ESO. Les obres podrien començar en el mes de novembre i tindran un termini d'execució de 10 mesos. El govern balear ampliarà l'Institut Isidor Macavic amb un nou edifici de dos nivells, que farà guanyar al centre més de 1.500 metres quadrats d'espai. L'actuació, que es podria començar a executar al novembre, tindrà una inversió de 2,2 milions d'euros i permetrà impartir cursos de formació bàsica de cuina i restauració i els graus mitjans de cuina, gastronomia i serveis de restauració. Se necessita molt més jovent dins els cursos de formació professional perquè garanteixen també molt més possibilitat d'empleabilitat i això és important a les nostres illes. La presidenta ha repassat els projectes educatius que s'han assolit durant aquesta legislatura i el conseller Marc Pons ha esmentat altres que no s'han pogut fer, com és el nou col·legi de Santa Eulària. Jo crec que l'Ajuntament de Santa Eulària i el seu balla poden assumir realment que no hi ha hagut per part seva una sessió de solar perquè nosaltres podíem fer un FEIP que sabem que és necessari en aquest municipi.
Marc també ha aprofitat per condemnar els atacs que han patit alguns docents del Col·legi Can Raspalls pel seu projecte lingüístic. Nosaltres pensam, i a més hi ha informes de l'inspectora al respecte, que diu clarament que s'està aplicant la normativa lingüística, i altres qüestions que s'han dit que jo crec que no respon a la veritat, i nosaltres sempre hem d'estar al costat del docent. De fet, aquest matí el conseller ha visitat el Col·legi de Can Raspalls per parlar amb l'equip educatiu i transmetre'ls tot el seu suport. Ja ho hem vist abans en el sumari, ja han començat les obres de reconversió de l'antic hospital de Can Misses, on es construirà el nou ambulatori d'esbarri amb 25 consultes. Ahir es va signar l'acte de replanteig, un acte administratiu que marca l'inici oficial de les obres. A més de centre de salut, a l'edifici reformat s'hi ubicarà també el nou dipòsit de cadàvers, que multiplicarà per 6 el seu espai. A l'altra banda de l'edifici hi haurà oficines de sindicats sanitaris. Les tasques d'adequació dels nous espais ja varen començar fa uns dies i també s'ha començat a buidar el mobiliari que hi havia i que no serà reutilitzat. La no aprovació dels pressupostos generals de l'Estat abocarà gairebé amb tota seguretat a la convocatòria d'eleccions, una conjuntura que ha fet créixer la incertesa al voltant de l'aprovació del règim especial de Balears a aquesta mateixa legislatura. A més, el rebuig dels comptes de 2019 deixa enrere algunes inversions que des de les pitiuses lamenten. El rebuig dels pressupostos del govern de Pedro Sánchez ahir al Congrés obre una doble situació d'incertesa a les pitiuses. D'una banda, per aquelles mesures que no podran dur-se a terme, i d'altra, per què ocorrerà amb el règim especial de les Balears davant un possible avanç electoral al mes d'abril. El govern balear assegura que s'ha intensificat la pressió sobre Sánchez perquè el Consell de Ministres aprovi el text definitiu. S'han compromès a fer l'aprovació el més aviat possible i, per tant, nosaltres estem pendents que això pugui ser una realitat aviat. La vicepresidenta també a Palma ens va dir que això es firmaria d'aquí pronta. Esperem que s'hi siga. És una prioritat absoluta tramitar aquesta modificació de la finançació de Balears abans de les eleccions. El PP, però, ha acusat el govern d'Armengol d'enganyar reiteradament pel que fa al Reben, rebutjar-lo en diferents ocasions i era trobar-se contra les cordes. Va ser, jo crec que és l'única dirigent autonòmica que ha anat a Moncloa a tornar sous amb un somriure. Dient que aconseguiria una millor inversió per part de Pedro Sánchez. Això no sé d'així. Des del Consell de Formentera temen que una situació d'inestabilitat pugui deteriorar les polítiques a mig i llarg termini. Sobretot si hi ha eleccions i es crea aquesta incertesa política en el govern que no ajuda a que aquest règim especial de Balears pugui tirar endavant. A més, lamenten que la no aprovació dels pressupostos suposi no rebre els sous del conveni de carreteres. En pressupostos hi havia 1 milió d'euros ja aquest, per l'any 2019. Todo el mundo sabe que al abrir una partida tienes la posibilidad de que estas se incrementen. El PP de la Pitiusa Menor, però, ha assegurat que els pressupostos de l'Estat no contemplaven les necessitats reals de l'illa i que, per tant, el seu rebuig no afectarà gaire. I la Comissió dels Mercats i la Competència proposa millores a la llei de transport marítim que ha redactat el govern balear i que garanteix unes connexions marítimes mínimes entre les illes. Diuen que la mesura està bé, però recorden que el sector del transport marítim està liberalitzat i que, per tant, les propostes de regulació s'han de justificar molt i molt bé per l'interès públic. Diuen també que des de Competència que s'haurien de fer estudis d'impacte de les condicions i que el govern hauria d'incloure més informació respecte a les obligacions de regularitat, freqüència o capacitat de les navilieres. Diuen que tal i com està ara no es pot valorar si aquesta intervenció és raonable o proporcionada. També demanen que el projecte s'adequi a la nova normativa de contractes de sector públic. Una dona de 29 anys ha resultat ferida lleu després de caure amb el seu cotxe des d'una alçada de 4 metres. S'ha precipitat per la zona de les escales que uneixen els carrers Joan Xico i Bes, i el vehicle ha acabat trabucat, com veuen, a l'accés de l'escola de turisme. Ha passat sobre les 12 del migdia i la jove ha estat rescatada per els bombers. El vehicle, per la seva banda, l'ha pogut recuperar una grua després que la policia local tallés el carrer en el trànsit.
I la Guàrdia Civil d'Eivissa cobra 85 euros per insularitat, 230 euros menys que a Lanzarote, per exemple. Sindicats de la Benemèrita i de la policia exigeixen un augment d'aquest plus a les Balears i Pitiuses, mentre que un agent de Lanzarote, La Palma o Fuerteventura cobra 350 euros cada mes per aquest concepte, a Eivissa cobren 85 euros. Des de la Guàrdia Civil denuncien que a Eivissa hi ha agents que viuen 4 en un mateix pis per poder aguantar el cost de viure aquí. Una situació que asseguren que és insostenible per als preus del lloguer a Silla, a Eivissa i Menorca són les darreres destinacions de tot l'estat que trien els agents per anar. Eivissa i Formentera redueixen significativament els seus casos de criminalitat. En el cas d'Eivissa, l'any passat es varen registrar 87 infraccions penals per cada 1.000 habitants censats, cosa que representa una reducció de més de 22 punts respecte a l'any 2017. A Formentera, el descens ha estat de gairebé 8 punts, registrant-se 47 infraccions per cada 1.000 habitants. Unes dades que contrasten amb la resta de les illes, on els indicadors han augmentat gairebé 4 punts a Mallorca i 9 dècimes a Menorca. Respecte al conjunt de l'estat, Balears continua encapçalant la llista com la comunitat autònoma amb l'índex més alt. Està molt per sobre de la mitjana, que situa en 45 infraccions penals per cada 1.000 habitants, segons les dades facilitades per el Ministeri de l'Interior. I aquest matí s'han presentat a la sala de plens del Consell Insular resultats de joves qualificats, un programa de SOI per afavorir la inserció laboral, des que s'han beneficiat més de 155 joves d'Eivissa. Segons ha explicat en Iago Negueruela, conseller de Treball, aquest programa és necessari tant per rompre la dinàmica de joves que no troben feina per falta d'experiència com per reduir l'atur. Joves molt preparats, amb estudis mitjans i superiors, que dominen una tercera o quarta llengua però que es troben sense feina. Joves qualificats és una eina per combatre aquesta realitat i que permet als joves accedir a una feina a l'administració pública durant 15 mesos. Aquells que tenen cicles superiors de FP o grados universitarios, buscar darles un contrato de trabajo en prácticas con la administración para que pongan, para que puedan trabajar de lo que se han formado durante un año. Per poder accedir a aquest programa has de ser menor de 30 anys, estar inscrit al SOIP com demandant d'ocupació, al Sistema Nacional de Garantia Juvenil i tenir titulació universitària o formació professional superior. El que no es permet és repetir en un projecte professional per una feina de la mateixa titulació, qüestió que el govern balear està tractant de canviar amb la Unió Europea. Tenemos que seguir buscando, tanto con el Estado como fundamentalmente con la Unión Europea, la flexibilización de ese tipo de programas. En todo caso, estamos muy, muy satisfechos porque en esta isla son más de 155 jóvenes durante estos años. D'altra banda, Negueruela ha explicat que espera que l'oficina del SOIP, que s'obrirà a Santa Eulària, estigui operativa de cara al segon trimestre de l'any, és a dir, pels mesos de juliol o agost. El diputat del grup mixt Salvador Aguilera ha presentat una proposició no de llei en el Parlament sobre la necessitat de cobrir les places de funcionaris de l'administració de l'Estat a Silla d'Eivissa. Aguilera assegura que la insularitat que patim ens converteix en ciutadans de tercera categoria per l'oblit de l'administració general de l'Estat. Reclama l'aplicació de règim especial de Balears i l'equiparació salarial real amb Canàries per als funcionaris. Per això demana la inclusió en els pressupostos generals de 2019 de l'equiparació salarial respecte a Canàries, Ceuta i Melilla, l'actualització i consolidació de les plantilles de la Guàrdia Civil i Policia i instant el govern a la creació d'una mesa de treball per trobar solucions a la falta d'estabilitat en les plantilles de funcionaris. Experts reclamen apujar l'edat d'inici de consum d'alcohol i més recursos policials contra el turisme de gatera, a més de la prohibició del consum d'alcohol en els aeroports i en els vols comercials. Aquestes són algunes de les conclusions que s'han exposat en la primera cimera internacional Repensa el teu viatge sobre turisme incívic, que s'està fent a Palma, un congrés on hi participen més de 80 representants de diferents organismes i institucions de la indústria turística de Balears, Europa i Estats Units. L'objectiu, compartir coneixements i punts de vista per posar fre en el turisme de gatera, una iniciativa ben valorada per als comerciants de Sant Antoni. El fet que es celebri una cimera internacional amb autoritats que són les que ho han d'arreglar, diguem, sobre el tema de la gatera, les zones quizá més conegudes per aquest tema, com són Magalluf, Punta Balena, Serenal i Sant Antoni de Portmany, cada volta menys, per sort, pues ja fa que siga un tema que preocupa i que se li vol posar a fer.
Després arribarà la informació meteorològica, no tinguem tanta pressa. Avui és Sant Valentí, un dia que moltes parelles fan servir com a excusa per demostrar-se com s'estimen. La gran majoria a base de regals. Els comerços, evidentment, contents amb aquest costum, i a Vila avui ho han celebrat regalant vals a 10 euros entre els enamorats amb més cultura popular. Mari Carmen, que ha venido... No, Estela. Ah, Estela, perdó. Volvemos a cortar de nuevo. Sant Valentí ha arribat avui amb premi, però els guanyadors s'ho han hagut de treballar. Nombre del mítico programa de televisió TCV, conducido por el conocido presentador y showman Jesús Rumbo. Hola, Jesús. Els concursants, vianants que aquesta tarda han sortit a passejar per Vila i que s'han trobat amb ells, han hagut de respondre bé un petit qüestionari sobre la història i el patrimoni de la ciutat. Correcto, correcto. A canvi d'un val de 10 euros per comprar el petit comerç. 10 euros, el bono de l'Ajuntamiento y el Consell. Aquí lo tienes, compra tu regalo. Si es pregunten el perquè de tot plegat, la resposta és Sant Valentí. Love is in the air. Everywhere I look around. Segur que mai havien sentit aquesta cançó en una notícia sobre l'amor. Love is in the air. Però és que el 14 de febrer és el dia perfecte per tirar de tòpics. Els regals estrella, roses, bombons i alguna joia. M'han regalat unes tasses personalitzades i jo li he regalat un culleret. Els super romàtics tampoc faltaran avui. Llavors a la tarda anem a un lloc a dar-nos un massatge, Charlotte i jo. I llavors anirem a sopar a algun lloc, segurament. Fins aquí els defensors. Entre els detractors, dos posicions. La moderada... Celebrar més l'aniversari de noces. I la més radical. No me parece que sea algo... Creo que es algo comercial, totalmente. És que no m'agrada, tot és món descomerç, per així dir-ho. Sant Valentí és un invento de los clasistas. El amor se demuestra todos los días. I en el pol oposat, el nostre estimat Armando Tur. S'ha de celebrar tot l'any, però tot el que sigui una excusa per celebrar alguna cosa, doncs benvinguda sigui. Ara Sant Valentí, si després demà passat s'inventen una altra cosa, també ho celebrarem. Visquen els romàntics empadreïts. I és que s'estimin tant que es vulguin casar, han de saber que la Bride Week es celebrarà els dies 16 i 17 de març en el Palau de Congressos de Santa Eulària. Avui s'ha presentat la tercera edició de Caixa Fira especialitzada en bodes, on hi participaran més de 80 empreses de 29 sectors. La Eivissa Bridal Week, la fira boutique especialitzada en casaments, celebrarà la seva tercera edició els dies 16 i 17 de març al Palau de Congressos. Aquest esdeveniment aspira a consolidar-se com un referent del sector i confia en superar les més de 4.500 visites que es van registrar en l'edició de l'any passat. Serà un esdeveniment que mostrarà durant tot el cap de setmana les tendències del sector i que permetrà als seus visitants inspirar-se pel seu gran dia amb les propostes de les empreses de l'illa. Des del Consell i des de l'Ajuntament de Santa Eulària coincideixen en que el turisme de bodes allarga la temporada. En Ibiza, en los últimos 10 años, han quintuplicado el número de bodas que se celebran en la isla. Y no todo es gente que vive aquí, es gente que viene, es profeso, de fuera, para casarse en Ibiza. Y además aquí hay un fenómeno que no se conoce en ninguna otra parte del mundo, que son las bodas blancas, que significa que no solo la novia, que como es tradicional va de blanco, sino que va el novio y van todos los invitados. Y eso ha hecho que el sector nupcial haya crecido mucho. Es un segmento en el que no solo se centra en los momentos de alta estacionalidad, sino que se centran en momentos de inicio y final de temporada y ayudáis a crear empleo, a crear empreses, a generar negocio, a que esta isla se conozca i trabaje. En aquesta tercera edició de la Bridal Week s'hi donen cita més de 80 empreses del sector. Tots els expositors oferiran una promoció especial d'un 10% de descompte en tots els serveis contractats durant la fira. Un dels punts forts d'aquesta edició és l'aposta per la moda nupcial i per això, tant dissabte com diumenge, es faran desfilades de moda lib dissenyada per bodes. El Consell d'Eivissa vol canviar la imatge exterior de la nostra illa i vol atreure un tipus de turista conscienciat i sensible amb els temes del medi ambient i la sostenibilitat. Per això avui ha presentat el programa Eivissa Sostenible, que posarà l'accent en la protecció d'ecosistemes locals, l'art i el patrimoni natural i cultural. Des del Consell asseguren que el turisme responsable i sostenible ja no és una opció, sinó una necessitat. La primera activitat del programa Eivissa Sostenible serà els dies 23 i 24 de febrer, mesclant la recollida de residus amb l'esport, perquè diuen que ajupir-se per recollir plàstic, per exemple, també crema calories. El que fem és, durant aquesta activitat esportiva,
recollim residus, a més està comprovat ja només un tema sostenible, sinó que a nivell esportiu reforça també tot el que és l'activitat, ajuda a cremar més calories perquè s'està en més moviment, ajuda també a poder, en el moment en què estàs fent la baixada, recollir-ho, estàs fent una sèrie de flexions i això t'ajuda a desenvolupar músculs. ¿Cuántos años tenía cuando vino? 10. Fuimos a Portland. Allí vivíamos en el gueto junto a los demás judíos parlanchines y meditabundos. Yo entonces era Marcus Rothkovich. En Juan Echanove es fica sa pell del gran pintor Marc Rothko en sa seva obra Rojo, que es podrà veure aquest cap de setmana a Can Ventós. Estarà amb ell a l'escenari en Ricardo Gómez. Rojo relata un moment clau en sa vida d'un dels grans representants de l'expressionisme abstracte. S'enfronten al seu major repte professional i al seu pitjor dilema ètic, pintar una sèrie de murals extraordinàriament ben pagats que hauran de decorar l'elitista restaurant Four Seasons de Nova York. És el principi de sa decadència, però el pintor es nega a acceptar que un nou moviment es pop art espera disposat a afunyar el seu llegat. ¿Y usted equipara el color negro con la muerte? No lo hace todo el mundo. ¿No le pregunta a usted? Sí. Yo en realidad equiparo el color negro con la disminución de la fuerza vital. Negro significa decadencia y oscuridad. ¿Tú no lo crees? Porque el negro es la falta de rojo. No. Ibiza patrocina els esports. S'apropa sa data i els 1.000 inscrits a sa volta a Eivissa en mountain bike que es preparen per al seu gran repte. 230 quilòmetres de recorregut i més de 5.800 metres de desnivell acumulat entre el 19 i el 21 d'abril. Un circuit que es farà en tres etapes. La primera d'Eivissa a Sant Antoni serà de 72 quilòmetres, la segona de Sant Antoni a Sant Eulari serà la més llarga, amb 103 quilòmetres de recorregut, i el tercer dia es farà la més curta, 55 quilòmetres, per un circuit que comença i acaba a Sant Antoni. L'eivissenc Enrique Morcillo i el sevillà José Sánchez formen una de les parelles preferides per emportar-se la 19a edició de CaixaProva. Encara falten 10 dies per la cursa d'Esporquet i les inscripcions per a aquesta cursa popular ja van a bon ritme. Serà diumenge, dia 24 de febrer, i Esporquet arriba enguany a la seva 18a edició. Ja és major d'edat. Serà un diumenge per passar en família, en bici o patins, i per gaudir d'una ruta pensada per totes les edats. El recorregut farà una volta entre Sant Antoni i Buscastell, amb sortida i arribada en el passeig de les Fonts. Amb els sous que recullin de les inscripcions, el Club Ciclista Sant Antoni ha decidit seguir ajudant a comprar material per a les escoles del municipi, i enguany serà per al centre de Can Coix. Demà tindrem cel clar amb 4 núvolets despistats i temperatures amb pocs canvis. El vent serà del nord-est, fluix, i a la mà hi haurà força 3 o 4 i marejol. I passat demà tindrem un cel poc ennuvolat i temperatures en ascens de nit i amb pocs canvis de dia. El vent serà de l'est, fluix, i a la mà hi haurà força 3 o 4 i marejol. Cent 36 majors de Sant Josep han visitat aquest matí les instal·lacions del grup Premsa Pitius, han vist com feim les notícies en el periòdico d'Eivissa i Formentera i també a Satef. També han vist com és Eivissa Global Radio per dins i per què triomfa tant la seva música, i fins i tot s'han atrevit a presentar alguna notícia desinformatiu. No sabem si tots, però sí, una bona part dels majors de Sant Josep de Sa Talaia han vingut avui a visitar les instal·lacions del grup Premsa Pitiusa. 136 majors que han anat passant en grups més reduïts per totes les redaccions i estudis de la casa.
quan arribes a casa teva i apitges el seu automàtic de es mando a distància de la tele i surten tantes coses de dins aquell caixó, que solia que era un caixó i ara s'ha tornat una cosa prima i petita, dic, d'on sortirà tot això? Em va pareixer interessant dur-los aquí perquè veien que darrere hi ha una gran quantitat de feina. Hem anat primer a la tele, bueno, a la TEF, i parlat amb el Pronter, i llavors hem pujat ara aquí dalt a una altra d'això que ens ha ensenyat el que és de cosa comercial i tot. La veritat, tot molt interessant. Jo m'ha mis la TEF per a les 7 del matí. També han entrat a Eivissa Global Radio, on han parlat de discoteques, música electrònica i festa. Y lo que me gusta es un poquillo de música y fiesta, y en que estoy ya bastante mayor, però me gusta esas cosillas mucho. I han tingut l'oportunitat de preguntar als periodistes quins titulars traurà demà el periòdico d'Eivissa i Formentera i com treballen per organitzar totes les notícies que es publiquen. Passant per plató, alguns s'han apoderat del micròfon per confessar quins són els seus programes favorits. Ens agraden molt les notícies, ens les mirem cada dia. Jo m'agrada molt la cadira. I love them. Avui, per ser Sant Valentí, us heu enamorat d'aquestes instal·lacions que teniu tan meravelloses. Tant és així que s'han atrevit a acomiadar l'informatiu. I arribem a la fi de l'informatiu a l'exposició 20 anys de Barda de Miquel Morales, que es pot visitar a la sala d'exposicions de Formentera. Són fotografies sobre el festival que es celebra i per promoure la música de cantautors en català a diferents territoris, i que precisament aquest cap de setmana s'inaugura a Formentera per primer cop. Res més, que passeu una bona nit i fins demà, que diu que serà divendres. Mig segle fa que pel món vaig caminar que camina per escabrós viarany vora el gran riu de la vida. Veig anar i veig venir les ones rodoladisses, les que venen duent flors i alguna fulla marcida. Més les ones que se'n van, totes s'enduen ruïnes. De les que em venen damunt, quina vindrà per les mies? Més les ones que se'n van, totes s'enduen ruïnes. De les que em venen damunt, quina vindrà per les mies? Una barca va pel riu, d'una riba a l'altra riba. Fa cara de segador la barquera que la guia. Qui es deixa embarcar mai més torna a sa terra nadiua, i es desperta l'altre món quan ha fet una dona.